I el tercer i el segon homenatge, i el tercer una destacada al llibre del relat de la Sílvia és la pintura, el quadre que dona nom al títol d'un relat. El quadre, anomenes el quadre. La Sílvia aquí entra literàriament a dins, alerta, eh? La Sílvia entra literàriament, sí, m'equivoco, no? Entra a dins un quadre per satisfer la seva curiositat, així, ras i curt. Sí, ras i curt. Exacte. I el quadre és l'obra expressionista del noruec, quadre que ja ho heu comentat, que és de l'any 1893. I jo no explicaré res més del relat, ja que no el vull fer infiltrada, però si ens fixem en el crit, parlant del crit pròpiament, no del relat, parlant del crit, que tu ara has comentat això que és interessant, o sigui, l'obra en si i que tots coneixem, aquesta obra sí que té giragonses, que té més giragonses que el laberint de la pel·lícula del resplendor del Jack Nicholson. I amb això ja ho tenim tot dit. El tema de l'obra resumeix en una persona, en primer pla, que no se sap res, no se sap si és un home o una dona, per la poca definició que té de la seva silueta. I que la veritat és que crida angoixada. El crit sembla que ens transmet a tot el paisatge, es transmet per tot arreu, per lo proper i per lo imaginari dominar. La soledat, la frustració, l'angoixa, la sensació de culpabilitat que experimenta l'individu en veure's amenaçat per unes forces desconegudes que no arriba a comprendre i que estan fora del seu control. Control gairebé, com un mal, mirar-lo, per mi mirar-lo, em proporciona un malestar. No, jo ho entenc. Jo ho entenc perquè, de fet, jo voldria tenir una còpia del crit en el meu estudi i aquí no opina igual. No miro a ningú. No. Però a mi m'encantaria estar treballant amb una còpia, amb un pòster. I per què? Et pregunto. Motiva, se t'endú, et captiva, et provoca. No et deixa indiferent. Tu tens allà al davant i és que no pots mirar-te'l sense pensar què hi ha, i cada vegada que te'l mires tornes a pensar què hi ha. El llibre és un recull de 13 relats i cada un encapçala una cita. Això és molt interessant, a mi això m'ha agradat molt. I això m'ha agradat moltíssim. I cada un encapçala una cita que té molt a veure amb el contingut i l'enigma del significat total. I no us explicaré res més, però sí que us vull llegir una d'aquestes cites, que podria ser l'espoiler de tot plegat. Hòstia, no sé què dir-te. Però que no ho és, sí. El conductor que anua al començament i al final d'unes històries surrealistes com la pròpia vida i la pròpia mort. La cita diu: cada instant de vida és un pas cap a la mort, de Pierre Corneille. I aquí us té